formacions polítiques de l'oposició que estan en precampanya, ja estan pensant en les eleccions, però jo els hi demanaria responsabilitat i rigor. No? I aleshores, no hi han retallades, perquè li en aquest mandat hi ha més de 800 milions d'euros que augmenta el pressupost total respecte al mandat anterior. Per exemple, acabem de tancar un conveni amb els treballadors Feia 10 anys que no hi havia conveni a l'Ajuntament de Barcelona eh, amb augments de sous per al conjunt de la plantilla. Imagini si estem lluny de les retallades. Um, hem augmentat la plantilla, per reforçar els serveis socials, els serveis bàsics, etc, amb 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 més de 2.000 persones i hem augmentat la despesa social com mai. De fet, som líders de tot l'estat en despesa social. Per tant, res de retallades, absolutament res. Lo que sí que és cert és que hi ha una incertesa concreta amb el pressupost anual d'aquest mm -hmm. any, que és el tema de la plusvalò. La plusvalò, no, que és el tema que del diferencial amb les operacions immobiliàries hi ha hagut un fenomen concret, que són uns mesos molt durs que hem viscut, que això no depenia de l'Ajuntament, no? de la situació política que hem viscut, que va afectar a les operacions immobiliàries, i sobretot hi ha hagut un tema legislatiu estatal, no sé si recorden que va haver-hi la polèmica aquella de que quan hi havia, sempre que hi havia una compra-venda, es feia pagar una plusvàlua, encara que potser havia perdut valor. No? bueno, doncs ara hi ha una legislació, que jo estic d'acord amb aquesta llei, no? que digui, una sentència que diu que no pot ser que se li faci pagar un privat si no ha guanyat diners aquesta plusvàlua. Però clar, aquesta llei que estava mal dissenyada a nivell estatal, el que no pot ser és que se'ns faci pagar als ajuntaments. I aquest és el dilema que estarà sobre la taula. Perquè no, això no afecta a Barcelona, això afecta a tots els ajuntaments. és efectivament, hem de parlar amb l'Estat i esperem que en aquest canvi de govern a l'Estat doncs sigui més fàcil, hem de negociar per dir, escolti'm, la, la plusvàlua estava mal legislada a nivell estatal, això no és responsabilitat dels ajuntaments, això és responsabilitat de l'Estat, per tant, si s'ha de compensar, ho haurà de compensar l'Estat, no l'Ajuntament. nosaltres que tenim? Doncs tenim ara mateix previsions del calendari de les despeses previstes que oscil·la aquest calendari en funció de com acabi quedant el tema de la plusvàlua, que ara mateix no se sap.